Molt bones aquí de marca.cat. Com veieu, estem a la meva habitació. Només per dir-vos que el... per dir-vos per què no estic penjant res de vídeos. Aquí la demostració. Veieu? Aquest superordinador, no? Uau, un HP, els seus dibuixets. Vale. L'obres. El teclat està fet pols. Vale? Tampoc és que ni funciona. D'acord, ara sí. Enxufem el carregador. Vale, tot bé, s'encén la llumeta. L'obres. Un rato. Que poder ara ni s'obre. Bueno, està tan fet merda que ja ni s'obre. No, és que no. Sincerament, aquí veieu el problema. Fa pràcticament un mes que no tinc ordinador, però si no puc penjar res, no puc ni penjar ni Battlefield ni Minecraft, que volia fer. Sincerament és una putada. No sé quant de temps estaré sense ordinador. Ja porto un mes, espero que no trigui gaire més. Un portàtil mínim decent. Veieu? És que ja ni s'obre, abans s'obria. I és que si mireu la pantalla, però que es vegi, mireu, es veuen taques de la pantalla trencada. També és una mica... És que és culpa meva perquè s'hagi trencat. Bueno, no passa res. Tenia els seus anys, no sé què... I és igual. Bueno, doncs això és tot, aquí la demostració de per què no puc engegar vídeos. Bueno, de penjar no, ara veieu, el que estic gravant no és una càmera, sinó és un smartphone, un mòbil que em vaig comprar la setmana passada per 99 euros, al Worten, a Platja d'Aro. Sí, visc a prop de Platja d'Aro, no us diré més o menys on. Visc a prop de Platja d'Aro, al poble del costat. El mas cobra el Worten, 99 euros, Huawei. I la càmera aquesta, sincerament, està molt més bé. Comparat amb la 3DS, que és... Normalment gravo amb 3DS i coses així, si aneu a l'antic canal, ho veureu tot. I bueno, espero que us hagi agradat el vídeo, like, subscriviu-vos... I una cosa més, sí que podré penjar vídeos, total, té l'aplicació de YouTube, pots penjar, coses així. I el més segur és que pengi vídeos, veieu aquella televisió allà? Què és això aquí? La tele, això és la GameCube. És una consola que té 11 anys. La veig des dels 3 anys. La meva consola preferida. Aquí tenim el antic Super Smash Bros, el segon que hi va haver-hi, l'anterior del Brawl. Doncs, si us ha agradat, el més segur que trobeu d'aquí poc un gameplay de Smash Bros i coses així. Bueno, espero que us hagi agradat el vídeo, subscriviu-vos, likes, segona vegada que ho dic, i fins una altra.